No, difícil, ¿eh? No, pero tienes que te acostumes. Yo pienso que vaya a perder dime taute. Vais tindre los meus conflictes, ¿eh? No, es que... No, els hi costa la gent. No és fàcil. No sé, a mi me resulta la madre fàcil. No, però Lorena Metaute suena així, ¿eh? Lorena Metaute. Que ojo, ¿eh? Tiene proyección. Té molta personalitat, el teu nom. El nom, sí. Se la van portar tot, el nom. Lorena Metaute. Lorena Metaute. El nom, sí, sí. Molt bé. Sí, sí, venga. Per cert, me deien Matutano. Suposo que la gent... No sabien dir-ho. Té una miqueta de mala llet. Goita, no, però és que potser tenia gràcia. Diu, goita, mira, ja ve aquesta. De la família de les patates. De Lorena Matutano, sí. Sí, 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 sí. I anava al col·legi públic Valàcia per despistar. Doncs això. Ah, no, aquesta no. Mira, anem per l'altra. I acabarem amb aquesta, que també al principi el titular us semblarà graciós, però també és d'aquells per reflexionar. África necessita compreses. Compreses, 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 les dones africanes. Les que huelen a nubes, no? Sí, les que huelen a nubes i tenen ales, sí. Doncs han fet una crida per a veure, bueno, per fer un enviament. Suposo que ja serà més a nivell Ausònia, no? Però, ojo, el trasfondo d'aquesta notícia, al tanto. O sigui, han fet un estudi entre unes quantes adolescents i nenes, preadolescents, diguéssim, a l'Àfrica, i han descobert que si tinguessin... accés a productes higiènics com ara les compreses, se reduiria moltíssim l'absentisme escolar de les nenes. Clar. Perquè, o sigui, entre altres coses, perquè quan tenen la menstruació deixen d'anar a l'escola perquè se senten incòmodes. Llavors, després d'haver oferit tot de productes higiènics amb aquesta franja d'edat de nenes a l'Àfrica, elles mateixes deien que tenien més confiança en si mateixes, que no se sentien tan apartades del grup i anaven més a classe. O sigui que vigila, perquè nosaltres ja ens queixem. Ara, ojo, com he vingut quan me desperto, sóc així, eh? Sí. Que nosaltres ja ens queixem de pagar el 16% de l'IVA, perquè jo m'he queixat a montón me quedo així, perquè ho trobo que no és un producte de luxe. Per tant, no solament les compreses, sinó també, si no m'equivoco, els bolquers dels nens també porten també, el mateix 100%. Sí, exacte, o sigui, que trobo que si fos que el 7% és de luxe i jo ho necessito, o sigui, és una necessitat. Però imagina't, elles allí, si tinguessin, podrien anar a l'escola. És que ho trobo bestial. Hem acabat una mica així de bajón, però de quan en quan també està bé. Veiem el darrer vídeo també de l'Ermengol, perquè no sempre es queixa que ell envia un munt i que després no veu gairebé cap. Doncs avui tres, perquè no es queixi. És que fem una selecció, Ermengol. No, molt bé, sí, vale. És perquè, mira, va, d'aquest també. D'aquestes són les que t'agraden. Sí, aquest és molt bonic. En aquest cas, el treballar en equip. La importància, aquest és de motivació personal, eh? A veure. Mira què passa. Ai. Molt bo. Tots són importants en aquest cas, eh? Molt bo. Molt bé. Molt ben fet, eh? Molt bé. Abans de veure el vídeo de l'Ermengol, i aprofitant doncs, que l'Ermengol pertany al Centre Latinoamericà de Lleida, en aquests dies ha parlat moltíssim, evidentment és una de les notícies que més ens han capçat, entre altres coses, perquè hem vist fotografies molt esgarrifoses que ens han arribat al terratrèmol de Xile i tota la necessitat que estan necessitant, en aquest cas, totes les persones que estan patint. En aquest cas, vosaltres, en aquest cas, quantes vegades ho estic dient avui? Moltes, no? Però com que és seriós el que dius, gràcies. Ningú t'ho criticarà. Doncs vosaltres des del centre esteu treballant per fer Sí, ens demanen sobretot ropa d'abric i mantes, sobretot mantes, i per això tothom que tingui mantes a casa i que a vegades no saps què fer amb elles perquè estan gastades, perquè estan velles o perquè el que siguin, se poden portar a la seu del centre llatinoamericà, la Rambla Ferran 40, primer pis, i nosaltres ho farem arribar a Xile perquè és una crida quasi desesperada de les ONGs que estan treballant allà. Per tant, el que tingui mantes i ropa d'abric, al Centre Llatinoamericà de Lleida, Rambla Ferran 40, primer pis. En parlarem al Cafeïna en aquesta setmana també sobre aquesta crida que s'està fent en necessitats. Moltes vegades es demanen coses bàsiques. Per Haití es demanava diners perquè era el més pràctic, no? Però en aquest cas aquí el que es necessita és la roba d'abric. Sí, perquè ara comença la zona aquesta, comença la tardor ara i és una zona freda i per tant es falta de forma ja urgent, no?
això, no? Càritas també sabem que estan treballant en aquest terreny i entre tots jo crec que podem donar un cop de mà. Doncs ara que comença el bon temps a casa nostra és moment també de fer, de fer i de dir, mira, com que jo ja no la necessitaré, almenys fins l'any que ve. No. O inclús també la pots anar a comprar. O comprar, sí, posar-la, sí, sí, que no, també però... aquí tampoc... Sí, però normalment tothom té, no?, a casa seva, a vegades més roba de la que realment necessita. Sí, sí, sí. I aquesta és una bona causa. Això sempre. És una bona causa, un bon moment per donar un cop de mà a gent que realment la necessita i molt. Doncs aquí fem la crida, ja sabeu, al Centre Latinoamericà teniu la possibilitat de portar tota la roba d'abric que creieu que vosaltres ja no la utilitzareu, o com deia la Lorena, una manta, que moltes vegades la tenim a casa per si algú ve, doncs en aquest cas li podeu donar un bon ús, que és portar-la al centre perquè arribarà a les persones que més les necessiten en aquest moment perquè s'han quedat sense absolutament res. Bé, no vull marxar amb aquest sinsabor en bueno, aquest cas. Tu pensa en el mono rus, que ara mateix està passant un mono. Però sí, jo me quedo més, Lorena, amb aquell, me llamo Luis, si va per a hombre, me quedo mono. Bueno. M'encanta, en aquest cas. Que tenim un vídeo, dius tu? No, tenim un vídeo però de los vivancos. Ah, sí, que vau anar al càsting? No. Jo vaig anar als vivancos? Sí. I els hi vas fer una entrevista però també. Però anàvem vestits, eh? No, i a mi també, aquí al plató de cafeïna també anàvem vestits. Dice que vestido no tiene gracia, no? Bueno, entonces, són molt simpàtics. Tienes su qué? És que però destaques altres coses. O sigui, destaques pues, que són simpàtics, se'ls hi veu bona gent, ocurrents, més l'Elia. Elia és molt, molt divertit. O sigui, el Josep era més tímid, no? I no faran vivancas, no? Va, tenen moltes germans, de 39, imagina't, però elles s'han dedicat més a ser professores, o sigui, a tenir una escola de dansa, no? Ho han explicat, sí, o no? Sí, sí, m'han explicat que tots tenen aptituds artístiques, però ells han muntat la companyia i els seus germans fan altres coses que no tenen molt bé. Doncs nosaltres vam anar allà amb càmeres, vam estar amb totes les persones que es van presentar al càsting. Fins i tot vam veure la Mariví. Vam anar amb càmeres, van enfocar moltes més coses que no pas ells, eh? Però què dius ara? És que t'has ficat, vam anar amb càmeres. És que, a veure, pensa que... Van entrar al vestidor. No va cal, veu-me, no siguis així, anem. Ah, bueno, sí, que sí. Anem de veritat, molt correctes. Explica així tan entusiasmada. Aquest vam ser l'enveja, totes les persones que van parlar amb ells vam ser l'enveja de la casa el divendres. Ah, sí, sí, sí. O sigui, ens podem sentir afortunades. Bueno, sí, és que ho torno a dir, eren molt majos i tot, però si haguessin anat despullats, doncs dius, doncs vale, has disfrutat una mica. Però o sea, no és Photoshop, això, eh? No ho sé, no t'ho podré dir. No t'ho podré dir. Que no hi ha tanta càmera, tant desplegament i tant... Va, veiem el càstig.